Pels vols de Nadal tindrem un títol indiscutible com Rigoletto de Giuseppe Verdi. Aquest triangle amorós que es descriu entre Gilda, Rigoletto i el Duca crea una tensió molt, molt especial. Aquest anel de paradís del propi Rigoletto aspiracional en buscar a la llar i la protecció de Gilda, aquest entorn familiar com el seu propi paradís, crea una disfunció molt especial. D'un costat, el propi Rigoletto és aquest ésser de forma que la seva aparença seria fruit del rebuig d'una societat, però d'altra banda aquest ésser d'amor, aquesta dualitat també en el propi personatge dona moltes contradiccions. La producció de Monique Wegemakers el que pretén és subratllar molt aquesta dualitat, però d'altra banda la cerca de la identitat de cadascun dels personatges.